I tenim novetats a Thomas Cook. Vinc, la filial nòrdica del tour operador britànic, ja té nous propietaris. Es tracta del grup noruec Strawberry i del fons suec Altor. Cadascun d'ells adquireixen el 40% de la filial, mentre que el 20% restant serà per al fons britànic TDR Capital. Vinc és el major tour operador dels països escandinaus. Després de la fallida de Thomas Cook, ha mantingut les seves operacions. Els nous propietaris han anunciat que mantindran la plantilla actual d'uns 2.300 treballadors.